vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que a Catalunya comença. Que ho sàpiga la gent, aquest és el moment de fer un pas amb empenta. Va, vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que a Catalunya comença. Que ho sàpiga la gent, aquest és el moment de fer un pas amb empenta. Vols el millor per Catalunya i un futur que tots ens il·lusioni. Estimes el teu país sempre i vols que tingui més llibertat. Hi ha una força que ens uneix per avançar. Si dus Catalunya al cor, aquest és el teu lloc, no t'ho pensis més. Va, vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que a Catalunya comença. Que ho sàpiga la gent, aquest és el moment de fer un pas amb empenta. Va, vinga, som-hi tots, compartim la il·lusió que a Catalunya comença. Que ho sàpiga la gent, aquest és el moment de fer un pas amb empenta. Vols el millor per Catalunya i un futur que tots ens il·lusioni. Bé, com veieu, hem sortit a la Rambla, Convergència i Unió, amb una carpa en un dia que fa magnífic, per començar a recollir les idees i estar a prop de la gent en aquest procés que nosaltres creiem que ja és imparable de canvi en el nostre país. Aquest procés que lidera l'Artur Mas a Catalunya i a casa nostra al Josep Poblet, i que el que pretenem ara és recollir, parlar amb la gent, recollir les seves inquietuds, veure realment el que els preocupa i quina millor manera que posar-se en el cor de la ciutat, no? En el cor de Tarragona, que és la Rambla. La veritat és que ja ho veieu, hi ha molta gent i la gent, a més, té moltes ganes d'explicar el que ells creuen que és important pel país. En tot cas, el que per ells és important segur que serà la guia del govern de Convergència i Unió, perquè el que és important per la gent serà l'important per nosaltres.